Tota la meva vida havia cregut que sabia alguna cosa. Després va arribar un dia estrany i em vaig adonar que no sabia res. Abril és el mes més cruel. En donar els jacints per primera vegada fa un any. Fixa-t'hi. Aquell cadàver que plantaràs l'any passat al teu jardí ha començat a germinar. Florirà un guany. El meu cosí em va portar en trineu i vaig tenir por. No recordes res? Recordo aquelles perles que foren els seus ulls. Diantre, que l'individu ho sap escriure. Estic content que hagi acabat. I jo, Tiresias, ja havia patit abans tot això, que ha passat en aquest mateix sofà o llit. Jo, que he estat assegut a Tebes arran de la morada i he caminat entre el més baix dels morts. Atorga un últim ves condescendent i a les palpentes cerca el seu camí per l'escala fosca. Ella es gira i es mira un instant al mirall, apenas conscient de la pertença del seu amant. He resistit tota mena de temptacions sexuals per a poder beure del sangria. Després del que havia succeït, ell va plorar. Atenes, Alexandria, Viena. Almenys hi hagués aigua entre la roca. Qui, qui? Boca de dents corcades que no pot escoltar. La mà anava plana. Aquell que vivia, ara ja és mort. Nosaltres que vivíem, ara ens estem morint. Amb un pot de paciència.